El Rec amb les Arcaldes jugarà la Champions League la propera temporada. L'equip que dirigeix Eduard Candami ha rebut una invitació de la Federació Europea per prendre part a la primera ronda de la competició, després d'acabar a la 8a posició de la Hockey Lliga Masculina, la temporada que tot just ha acabat. La renúncia d'algun dels equips que tenia plaça pròpia ha obert la porta de la Champions als calderins, que debutaran per primera vegada a la història del club a la màxima competició continental. Tota una fita històrica pel club i l'equip, que continua cremant etapes en un projecte que l'ha portat de la Lliga Catalana a la Champions. Demà dissabte, a partir de les 6 de la tarda, es durà a terme a Lisboa el sorteig de la primera i la segona ronda prèvies, precisament la ronda en la que entrarà el Rec amb les Arcaldes. En el bombo del sorteig de demà, alguns dels possibles rivals dels calderins, els més perillosos, són el Valongo, el Braga, el Forte di Marmi o el Bassano, mentre que també s'hi troba un vell conegut com és el Cutras francès. El primer partit i la primera victòria europea del Rec amb les Arcaldes l'any 2016, a la primera ronda de la Copa Sers. 6 anys després, els de Candami tornaran a Europa, aquest cop per la porta gran, la de la Champions. Una primera ronda prèvia que es jugarà el mes de setembre.